Hola i benvinguts a Volcanic Internet. En aquest nou clip us explicarem com crear un API en Laravel funcional i escalable. Un API funcional i escalable és molt important per tal de poder mantenir el nostre codi segur i que perduri en el temps sense que es mori el projecte. Moltes gràcies, esperem que us agradi. Benvinguts a Volcanic Internet. En aquest clip us explicarem com crear un API funcional en Laravel i fer-la i configurar-la de manera robusta i que sigui escalable en el temps. Laravel és un framework molt gran, serveix per moltes coses, però una de les seves particularitats és que facilita molt la creació d'APIs i té un sistema que és molt robust i molt segur i a part pots crear testos i pots fer moltes coses. Per exemple, en aquest exemple que tenim muntat aquí podem veure com hem creat una API. Aquest API té un versionat. El versionat és important perquè si el dia de demà, per exemple, nosaltres volem canviar algun d'aquests mètodes o alguna d'aquestes funcionalitats, senzillament creant una nova ruta que apunti a V2 i creant el nou endpoint amb la nova funció, ja podríem cridar-lo sense impactar la gent que tingui la versió anterior. I això és molt interessant perquè si tenim, per exemple, aplicacions velles, podem fer servir una versió i en les noves podem fer servir una nova versió. Llavors, Laravel també incorpora per defecte un protocol de seguretat. Es pot millorar, però el que incorpora per defecte està prou bé, que es diu Sanctum. I per instal·lar-lo, senzillament, amb una sola comanda, podem instal·lar tot el sistema de l'API i ja directament ens configura tot el tema de la seguretat. Per tant, en aquest exemple, com podem veure, ja tenim com registrar un usuari, com fer login i com fer logout. Si volguéssim anar a veure el controlador, en aquest cas és un controlador molt senzill, però el que tenim és molt important sempre la validació de dades. És molt important per assegurar-nos que no ens entra res que no ens esperem. Llavors, la creació d'un usuari i el missatge que ja s'ha creat, el login, senzillament. Validem les dades, mirem que ja estigui, el busquem i si hi existeix, doncs perfecte, i si no, doncs tornem un error. Laravel, com podrem veure més endavant, té un sistema d'excepcions que tu, per exemple, pots personalitzar i pots crear les teves pròpies excepcions per fer-lo més escalable i no fer servir, per exemple, tot el rato, com aquí, un missatge de text pla. Llavors, en aquest exemple, que és un exemple molt senzill, hem creat un article, hem creat la seva corresponent migració i senzillament tenim un article que té 4 camps base i serien l'ID, el títol, el contingut i l'autor. Una altra particularitat que té Laravel és que, per exemple, ens permet amagar o dir quins camps volem que surtin o no surtin a través de les nostres sortides de l'API. Per exemple, en aquest cas, mai ens mostrarà ni el password ni el token de recuperar el password. Què més tenim? Una altra cosa que és molt interessant de Laravel són els middlewares. Els middlewares permeten, per exemple, posar lògiques entre el request que fa un usuari i la petició en si. Per exemple, en aquest cas, tenim un middleware que diu que l'usuari necessita estar autenticat i li limitem el nombre de peticions perquè no ens puguin fer un atac DD2, per exemple. Llavors, això és molt important per temes de seguretat. Un altre sistema de seguretat que està molt bé és implementar un sistema de cors per tal de només garantir uns tipus de domini, que l'API sigui HTTPS i llavors, bàsicament aquesta seria la part bàsica de fer una API més o menys robusta. Llavors, el que podríem intentar fer per fer-ho encara més escalable seria implementar una arquitectura que sigui fora de l'arquitectura pròpia de Laravel. Per exemple, una arquitectura hexagonal, una arquitectura DDD, que és de domini. Amb aquesta arquitectura el que permetria, per exemple, és separar totes les parts d'entrada de dades de la nostra part de negoci i la part de base de dades, de manera que si el dia de demà canviem la base de dades, no afecti a tota l'aplicació. O si el dia de demà volem canviar la manera en què ens entren les dades, puguem fer-ho sense que ens afecti tota la resta.
ja que cada vegada que nosaltres piquem una línia de codi es converteix en deute tècnic. I això a la llarga pot provocar que una aplicació o un API arribi un moment que sigui tan gran i no sigui mantenible i sigui un problema fins i tot poder fer coses noves a sobre. Llavors, en aquest exemple petit que he creat, una de les eines que es pot fer servir per provar-lo és Postman. Una vegada tenim configurada tota l'API, per arrencar ja senzillament el projecte es pot fer fent una comanda que es diu serve i això ja ens arrencarà tot el servidor i tota la part local per fer córrer el nostre Laravel, que estarà corrent en el localhost port 8000 i, bueno, per qui no ho sàpiga, Artisan és la manera que té Laravel de fer totes les comandes internes i totes les coses que té. Si fem un PHP Artisan, aquí podem veure totes les opcions que ens proposa Laravel. Van des d'instal·lar l'API, crear migracions, pots crear objectes, controladors, excepcions, té moltes coses ja preparades. Per tant, és un framework molt potent. Doncs arrencaríem el servidor i aquí he preparat un petit joc de proves. Com podem veure, aquí estem apuntant a la ruta de login. Si fem un login amb l'usuari password pertinent, ens donarà un token. Aquest token, senzillament, llavors, el que necessitem, per exemple, per crear un article, podem venir aquí, posem que és de tipus post. Aquí crearem com configurar una API en Laravel, serà el títol, un supercontingut modificat o un contingut el que vulgueu, autor, i llavors ja senzillament hauríem de canviar el token pel nostre nou token i això... Molt bé. He fet alguna cosa que no està bé. Un segon. Això ho té. A veure. On està l'API? Post articles. Store. Put post articles. Es diu articles. Ah, clar. Li he passat... Perdoneu. Li he passat coses del directe. Li he passat el identificador per crear un post, per tant, no ha funcionat perquè la nostra ruta era sense l'identificador. Llavors aquí, senzillament, ja ho ha fet bé i s'ha queixat. Aquí hem creat ara un article i ens diu que té l'ID2. Si volguéssim modificar aquest article, podem passar a l'ID, dir-li que ara, en comptes de l'Adrià, serà l'article, l'ha creat en Jordi Pala. I ja ho tindríem. Ha quedat modificat. Llavors, si volguéssim llistar tots els nostres articles, podríem venir aquí. El token l'hem d'agafar, que això amb Postman permet guardar-lo en una variable, però per l'exemple que ens ocupa no cal. I aquí podem veure que aquí ens llistaria tots els articles. Si podem, per exemple, busquem l'article número 2, que en aquest cas només en tenim un, ens llistarà l'article. Si volem buscar un article que no existeixi, per exemple el 3, ens dirà que l'article no s'ha trobat. Aquest error el podem crear nosaltres mateixos i podem canviar el missatge, podem fer el que vulguem, podem tornar al tipus d'error, per tant, està molt bé. I com a final podem fer logout, podem destruir l'article o podem fer qualsevol cosa que vulguem. Llavors, una altra part essencial de tota aquesta d'un API serien els testos. En aquest cas, no té sentit ensenyar tota la part de testing, però és fonamental crear una bona base de test amb diferents tipus de testos unitaris, testos d'integració, etc., per tal de garantir que totes les lògiques que nosaltres creem a partir de qualsevol mètode garanteixin que tota l'API continua funcionant sense trencar res.
I fins aquí seria el clip d'avui. Moltes gràcies.